pêndulo do relógio não para. Ronaldo, como voltou? Para a última jura ele tens, não te aturei. El que si és limitat és el nostre temps, el que tenim assignat per la pròpia natura. No deixem que se'ns escapi, és massa valuós, és... Els que noten més aquestes veritats inqüestionables són els jubilats. Esclar, estan a la tardor de les seves vides i volen gaudir del temps que encara els resta. Alguns es plantegen en què han emprat el temps i se n'adonen de que l'han regalat els demés, que els ha mancat gaudir-lo ells mateixos. Aquí comença el calvari d'en Francina. Va cercant el seu propi lloc a la vida i el que troba és solitud, neguit, incomprensió, en definitiva, que el tempus fuig, que el temps li fuig. Quantes vegades he pensat lo mateix. Quan me jubili, una de les primeres coses que faré serà berenar de sobre, a la taula, sense frissar, per a gaudir de l'aroma que imprimeix el cafetet del matí. Això em feia molta d'il·lusió. Disfrutava només de pensar-ho. Hi havia altres, moltíssimes altres coses que desitjava fer, petites, insignificants, però necessàries per poder respirar aire pur. Frissava d'arribar als 60, 61 i 62. Jo, aleshores, em sentia viva i dinàmica amb inquietuds per aprendre coses noves de la tecnologia moderna. Em sentia útil. Jo aportava al món del treball tota la meva capacitat i el meu saber. Jo tenia una gran satisfacció cultural i econòmica. Era un intercanvi enriquidor i fascinant. Els dies, els mesos, els anys passaven volant. Per mi, el vapor formar part de l'engranatge laboral fou molt important. Disfrutava de fer feina. I arribar a la jubilació. He tingut l'oportunitat de fer-ne moltes de les coses que abans haurien estat un somni. Però, a poc, la meva inquietud ha anat minvant. He perdut l'interès per totes les coses que m'han revolt. Sent que la meva actuació ja no té valor. Em sent. Els pares, els fills, els nets. I jo on sóc? Cap on vaig? Què porta la societat? La resposta, si n'hi ha a totes aquestes preguntes, van acompanyades d'una tristesa, d'una angoixa profunda, d'una melangia de tardor. Llavors, on és el meu horitzó? Francina, que no te trobes bé.
Cuita. Trista, no sé qué té. Qui partirà l'as en el mig, dona? No ho sé. I així d'una vegada te trobaràs el llet de sang? El trobes. Vols que t'hi acompanyi? No. No. Pensa, atura-te la gestoria i firmar els papers. Oh, quina. Oh! I què te passa? Té molt de mal de guixar. Miam, de guixar. Ui! Ah. Ui, i aquí? Ah. Aquí hi ha 4 encorcades. Ah. No! 7! No! 12! Oh. Oh. Miam! Quin desastre! I aquí hi ha el queixar podrit i t'hauré de repassar. Però no passis pena, reina. Te deixaré un barran nou. Vinga, passa, passa dins la consulta. Vinga. Hola, bon dia. És el doctor Mateu que té visita avui? No, avui hi ha un substitut. Vaja. Aquest doctor que hi ha avui diuen que és molt bo i molt xistós. Però anant molt enrere. Hauríeu d'esperar una bona estoneta. Ja, ja pot. Au, venga, mi amo, preixa boca. Però, aquí no m'hauria de posar un poquit d'anestèsia. Anestèsia? Hola, te fa molt de mal? Sí. I doi, el mateix, ja t'ha de ser. El mateix, no passi per anar-s'hi. Pensa més guapa, ho veus? Au, vengui el lota, Ara, a glop menjar un poc d'aigua oxigenada i menjar l'autolat de ballana, venga. Anem al següent. Bona, bona. Però a vostè què li passa? Ja, veurà, senyor metge. Té molt d'estrosis en els ossos. Així que vostè pateixirà i de frontis arrobarades? No, això no. Estrosis. I doncs, la teva ordit, fa falta 3 en 1. Ah? No, és una broma. Venga, no passo pena, que també vos curaré. Venga, aquestes. Au, preneu aquestes pastilles, ja veureu com d'un parit de dies millorareu. Com hi faràs? Estic ben segur. Adéu. Adéu, bona tarda. Oh, i ja ha sortit una malaltia nova. Jo només sé que tens reuma, molta reuma. Escopi, dona, escopi. No he dit flauma, he dit reuma. Ah, això és ben normal. Manacor és un poble molt humit. Lo teu de menester són d'or deshumidificadors. Jo els vos recetaré i estareu ben calenteta. Però això sí, no se descuidi de prendre aquestes pastilles de sosa càustica. No, era una broma, era una broma. A la venga, molt bé. Adiós. So. Bona tarda. Adéu. Quin malalt que tenim aquí? Don Joan Brunet. I amb què vos pot servir? No m'has de servir de res. M'has de llevar aquest mal que tens aquí baix. Ui, passau, passau. Passau. Anem, infermera. Mira,
Enfermer, lá m'ho enlluem. Mira-li un poc l'atenció, eh? Com està això? Mira, la Montjoan m'ho donés escoltat. Això que teniu és molt delicat. Ara aquesta lota vos farà una miradeta a totes les costants i també a l'atenció de la sang. En veure resultats, vos poden fer diagnòstics. Entesos? Mira, infermera, com està això? Això està un poc alt. Pots anar que he de conversar amb la mama. Això és més greu de la teva pensada. Ara vos ho explico, veus? Vos, la Montjoan, teniu el seu orell que ja no sembla. I això és perquè té una part debilitada. Bé, com ho hem de fer? M'haurà de receptar una medicina milagrosa per reforçar aquesta part dèbil. Això és molt més greu del que me pensava la Montjoan. El que hem de fer és amputar el tros de nyat. No, de cap manera, no. Recepti el que vulgui, però de tallar... La Montjoan, no passo abans si hi era una broma que vos feia. El que heu de fer la Montjoan és prendre aquestes pastilles, i no passo pena que tot estarà arreglat. Però no mesurin les bromes perquè qualsevol malalt pot quedar a la cadira. Hola, Montjoan. Passeu bona tarda. Adéu. Adéu. Oh! Una altra? I avui me'ls foguen, eh? Miam. Què li passa, senyora? Ai, té molta mal de cap. No sé què de fer. Miam. Vos escoltaré escor. Escor? Escor no, és el cap que em fa mal. Eh? Vos escoltaré esterrat. Miam. I vos t'està molt malament el cap? I no sé què haurem de fer. La veïnada m'ha donat aquestes pastilles. No, les pastilles les he de recetar jo. Només faltaria. Vinga, aquesta anirà bé. Au, vinga, la preneu i això millorarà. Eh? Igual, l'he de prendre. Quan vulgueu. Vinga, bona tarda, senyora. Jo sóc. Jo no puc esperar més. En Macià m'ha dit que anàs a firmar els papers i si no faig via, trobaré tancat. No m'hauríeu d'anar ara per demà. Si un segonet, ara vos ho miraré. Demà a les 10, es pot venir bé? Sí, me va bé. Va, vinga, fins demà. Senyora, no se me'n vagi, que d'aquí poc ho tocarà. Jo frir molt. Ui, i aquí tenim un llarg de depressió. No, me'n vaig. No, vaig, senyora, vagi, dona, que m'acordeu. Ja tornaré demà. Adéu. Ai, no sé si em sortirà tot això. Però això ho farà. I on he d'anar? Passa a la sala de casos impossibles. Primera porta a la dreta. Allà? Sí. Gràcies. No només serà un segon, si no li sap greu, és que té molta de pressa. Bé, vagi. Bon dia. Un moment, por favor. El vostre ja se'n cuida dels casos impossibles. Digue-me. Mira, senyor, fa molt d'any que el meu Pep va morir. Déu el tingui en la glòria. Bé, no ho sé, perquè és que me va fer. Però bé. No me cuenta història, senyora. No són històries, és la veritat. Bé, com li deia, som viuda d'en Pep. Sap,
Però darrerament vaig unes melones, que no anam mai vostra per allà. Ara aquesta li contarà sa vida. Vestinsàries, i jo aquí esperant en ses presses que tenc. I jo també, perquè mira quina hora és. Al grano, senyora, al grano. Al grano, això és el que em pica. Bé, en els melones, ballant un xa-xa-xa, he trobat el segon amor de la meva vida. Perquè em veig sempre seràs primer. I què? Que me quiero casar, però tinc un dubte que li volia consultar. I ara li diu que se vol casar. Mirau, n'hi hagi d'una paia sempre fan un pe. Sí. Què passarà a la meva paga de viudedat? Se paga de viudedat? Que la perderà, senyora mia, la perderà. Escolti, escolti, senyor, i si me ajunto? Ay, mire, pase a la sala de casos imposibles, primera puerta a la derecha. Senyora, que és per allà? A jo també me podeu deixar passar. No estaré tanta estona com ella. Vaja, Déu meu, t'hem de fer. Es que m'han dit que vostè lo sabe todo. Hable más alto, no la oigo. Es que estic un poc incorregut. Un momento. Dígame. 36% de casos resueltos en la sala de casos imposibles. Y un 3% derivados a otros departamentos. No sé qué es esa sala de casos imposibles. Señora, ¿qué es por allí? Señora, ¿qué es por allá? El 50%. ¿Qué de esperar, molt? Digui, digui. Miri. El senyor m'ha proposat que deixi la feina. Però jo encara no tens edat. Però el senyor diu que això m'ho convé molt. Però jo, abans de donar una passa tan important, m'agradaria saber què he de cobrar. I vostè, que no ha llegit el lletrero? Aquí, no donant solucions, aquí venen casos impossibles. I d'on on he d'anar? Ah, això no m'ho pregunti a mi, i jo què sé. I d'on això serà possible? És vergonyós. Només són bons per cobrar i paga per ells. Què m'estava contando? És que estic un poc incorreguda. Jo, com aquella, també som viuda. Però tinc dos nòvios. I vull saber quin me convé més dels dos. I d'això ja li torno a explicar el mateix. Si no vol brou, tas i mitja. Aquestes dones, Déu meu. És per si que has tornat a quedar viuda. Senyora, esto no es una agencia matrimonial. Pase por la sala de casos imposibles. Primera puerta a la derecha. Que son las 2 y tenemos que cerrar. Oh, no. ¿Y ahora? ¿Cómo podré ordenar sin que hagas tanto? Y yo que sé. Cerrado. Pues si falta las horas que espero. A mí me da igual. Está cerrado, son las 2. Ho entenc, sí. Això, no ho entenc. Ara, per colmo el telèfon. Ara, bon dia. No, que compte. Segur. Uf, vaja dia. Escolti, que es podria llevar de davant, no me deixa veure. És que si me port darrere, reina, me mereix, me sap greu. Quin coi us queda aquesta. Ambulància o algo. Sí, està molt pàl·lida. Aquesta dona ja no està bé arribat. Estic més bé, rei, no? Sí. Sí, escolti. Vam esperar el salt a vos, sí.
És que hi ha una dona que s'ha desmaiat, sí, està covada. Sí. Sí, podria venir, se'm volant, sí. Sí, gràcies, moltes gràcies. Sí, difícil de dir. Passa-me l'ús. No vols que ho col·legui, ara que no se'm va. Això sí que ho està trucant per quilo. Això va sonar, aquesta. Aquesta, la mala menta. Fatal, pobreta. Sí. Mira, mira. Sí, i sí, ja l'havia vista. Crec que ja arriba el bus, eh? Ja arriba. Ah, el bus, el bus. Sí, ah, és normal. Oh. És un malalt. Jo vos curaré. Jo no puc anar. No passeu ànsia, jo vos curaré. No passeu ànsia, eh? Tranquil·la, tranquil·la. No passeu ànsia, que jo vos curaré. No passeu gent d'ànsia. Jo vos curaré, tranquil·la. Érem molt joves quan ens coneguérem. Quant d'anys, dies, moments han passat des de llavors. Sempre increïble. Ara els records i les imatges de la vida passen per davant. Però només hi ha els fets essencials, aquells que tenen un fons de generositat, de respecte, d'estima, de senzilles. Els altres no hi són. No compten. Avui, la vida d'una Francina ha arribat a la darrera posta de sol. I ja només em queda preguntar-me, per què? Quina sensació. És com si hagués llegut el buit de l'infinit. No sé on aferrar-me. Tot s'esbuca. De cop i volta, res té sentit. I que els plans que fèiem i que havíem de realitzar quan ens jubilàssim, i que els viatges que havien de fer i que ja no farem mai. I que el temps que no han tingut i ara havien de tenir. I es reconec que m'ha anat guardant i que ja no el podrem fruir junts. Per què? Per què? Els meus ulls ja no brillen com abans. Ara ho fan mitjançant unes llàgrimes reposades i serenes que neixen del fons de les entranyes i que no gosa xugar-les perquè són un homenatge d'amor a la meva estimada esposa. Per què no admetre que tot és un somni? Macià, amic meu, comprenc la teva pena. Pensa que d'aquí 4 dies jo us recordaràs
el bon moment viscuts. Gràcies, Adolf. Però no he dret. M'han robat el que més estimava. Anem a fer una volta, que no tot està perdut. La vida continua. Imatge i la teva manera de dir totes les coses tan diferent, tan tendre. Saps que em vaig espavilant i he tornat a néixer, saps? No tinc necessitat de ser millor per tu ni per ningú, vull deixar de ser jo més innocent però més valent. M'haurà servit fer tot això, fer tants camins de pols, suar-me tantes gotes d'enyorança. No sé, de res m'haurà servit aprendre tant. Si tu no vens en mi, seré com un gegant amb peus de fang tot sol. De tornar a veure't, saps? Xerrar amb tu de coses que han passat. Voldria que em cridassis aquí al teu costat, sentir-me a prop i estimat. I no, de res m'haurà servit fer tot això, fer tants camins de pols, suar-me tantes gotes d'enyorança. I no sé. De res m'haurà servit aprendre tant. Si tu no vens amb mi, seré com un gegant amb peus de fang tot sol. I no, de res m'haurà servit fer tot això, fer tants camins de pols, suar-me tantes gotes d'enyorança. I no sé. De res m'haurà servit aprendre tant. Si tu no vens amb mi, seré com un gegant amb peus de fang tot sol.